el Port de Barcelona i l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya van acordar fer una exposició sobre port i fotografia. Aquest és l'origen de l'exposició. Inicialment es pensava en presentar 10 fotografies del port, d'artistes que van treballar pel port, i 10 fotografies artístiques de l'agrupació. Però hem anat ampliant l'horitzó i hem anat ampliant la concepció de la mateixa exposició. I hem portat fotografies des del segle XIX fins a artistes contemporanis amb diverses visions i diverses tècniques i diverses concepcions de l'art de la fotografia, però sempre amb el mateix objectiu, el Port de Barcelona. El Port de Barcelona ha estat fotografiat des de moltes diverses visions, no? Potser la primera visió que va existir en fotografia va ser la de documentació, documentar, ensenyar el port. Després hi van haver-hi altres motivacions de caràcter tècnic, per exemple, reproduir fotografies del port per les memòries del port, amb les noves grues, els nous molls, els nous magatzems. Després també hi ha, solapant-se amb les anteriors, una visió artística, una interpretació d'alguns fotògrafs del que és el Port de Barcelona. Allà ja no és important la documentació, l'important és la interpretació que es fa dels elements portuaris. I per últim, hi ha molta gent que ha fotografiat el port en plan turístic o en plan de record, no? Totes aquestes qüestions estan presents en aquesta exposició. Aquesta exposició el que pretén és presentar una visió del port des de diverses parts. Una part seria des del propi port, una altra des de la gent en general, que són els nostres socis, i una altra part la gent del segle passat i de l'anterior que han treballat aquest mateix tema. Del total de l'exposició a la paret són 40 obres, 40 més hi ha a la vídeo, però de les 40 de la paret, 10 són dels nostres socis i sòcies. És en l'exposició, és l'única part de l'exposició que hi ha foto femenina. Aquí hi ha una condensació de dos segles d'història, que són aquells que podem resseguir a través de l'existència de la fotografia, i és un goig veure l'evolució del port com un espai que ha donat i ha generat l'activitat suficient per al creixement d'una gran ciutat, i no només d'una gran ciutat, sinó de tot el conjunt del país, i l'evolució dels usos, tant comercials com l'evolució social, com també, evidentment, la part urbanística i la part urbana d'un creixement brutal al llarg de 500 anys, però molt especialment al llarg dels darrers 200 anys, que són, d'alguna manera, els que deixa evidència aquesta exposició fotogràfica.